A les comarques gironines, centenars de professors s'han quedat a l'atur. S'han suprimit molts recursos educatius. Si millorem la qualitat de l'ensenyament públic, ens assegurem el nostre futur. Els infants tenen el nostre futur a les seves mans. Juguem amb ells, no amb la seva educació. L'especulació financera i la immobiliària ens han portat a la crisi. Només amb més formació, recerca i innovació sortirem d'ella. Perquè mentre baixen els impostos als rics, ens pugen les matrícules dels universitaris. Perquè cap més jove es quedi sense estudis. A tot això, digues prou. Nosaltres reclamem el dret a decidir en tot allò que afecta les persones. El dret a decidir com a país, però també el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a l'habitatge. Nosaltres reclamem els drets per a les persones. Bueno, vale, ja tornarem, ho sento. Hòstia, merda. I he d'anar girant el cap?